Tinc el següent, prevaricació. Bé, clar, diu, no, és que vostè ha dictat aquesta resolució basant-se en una llei suspesa. Una llei suspesa no és una llei il·legal. Poso un exemple, l'anterior llei de consultes va estar igualment suspesa, passats els 5 mesos, que ja tothom sap que són 5 mesos de suspensió, la llei està en vigor, la llei està en vigor i està impugnada, i la llei és perfectament legal. Vull dir que això que s'ha dit oficialment des del govern de Madrid, la llei és inconstitucional, és il·legal? No, no, perdoni. La llei és perfectament vigent, està és lícita, perdó, està suspesa, res més. Per tant, aquesta prevaricació absolutament contrària, no existeix un exemple similar a Castella-La Mancha, quan el senyor Bono era el virrei de Toledo, que li van suspendre una llei i ell la va continuar desenvolupant. L'advocat de l'Estat va anar al Tribunal Constitucional i el Tribunal Constitucional li va dir que això no tenia importància mentre no es posés en marxa.